Bon dia, companys, soc Marc Oliver d'Arquitecte 160. Avui us vinc a ensenyar un pis 4 habitacions amb 2 banys molt especial que tenim a Pardinyes. Endavant i us el presento. Fixeu-vos primer de tot el menjador. Tenim un menjador quadrat que cal fer 4 petites reparacions, però teniu accés directament al balcó. Acompanya'm. Fixeu-vos quin balcó més grandet. Aquí us hi cap tota una tauleta i podeu tenir les vostres plantes sense problema. Molt solejat durant el dematí. És a dir, estem amb orientació est amb aquest costat de la façana i justament aquí davant tenim la cuina. Endavant. Part de la cuina. La cuina la trobareu que l'heu de reformar una miqueta al vostre gust, però té 2 piques, mobiliari i és bastant gran com per càpiga una tauleta. I càmera, si tires a la zona de la galeria, fixeu-vos que teniu galeria tancada amb caldera Viesman, més o menys nova, caldria fer una posta a punt, però podria estar totalment bé, i tenim toldos. Aquí tenim sol de tarda, és a dir, orientació oest. Acompanyeu-me i anem a per les habitacions. 2 habitacions dobles, 2 habitacions individuals. Amb aquest pis no tenim cap suite, perquè no és el bany dins de l'habitació, però tenim a la vostra esquerra l'habitació individual, tenim un petit distribuïdor molt aprofitable amb quarto de bany, habitació principal, aquí a l'esquerra, fixeu-vos el bany, té tots els mobiliaris sanitaris, aquí tenim llum i aigua. Això significa que ja ho teniu tot per entrar a viure. Tenim l'habitació de matrimoni que utilitzàvem principalment. Aquí, cosetes a destacar, la carpinteria és de fusta, tenim doble vidre i coseta molt especial. Tot aquest armari. És com els que normalment tenim a les nostres cases, però totalment forrat per dins, com veieu, i crec que o donar-li una capeta de pintura en blanc o mantenir-lo així amb acabat en roure us pot ser totalment útil i no cal invertir en aquest espai perquè ja el teniu tot. Comentar-vos, teniu 2 armaris que és així per posar roba, tant com en aquest costat com en aquest. Anem a veure les altres habitacions. Mireu, tenim habitació individual aquí a la dreta, que és petitona però molt correcta, que us podria servir per vestidor. Un quarto de bany totalment reformat, amb plat de dutxa i pau de terra, que això per la gent gran li aniria de lujo, moblet nou. Aquí sí, tal com heu vist, tenim la finestra d'alumini, que aquesta està canviada, això és bastant correcte, i l'última habitació que us falta. Aquesta està bé una mica per l'habitació infantil, però tenim també tot un forro d'armari, que per la part de dins està complet, molt similar a l'anterior. Llavors tenia un petit escritori i tenia un llit principal a la part del mig. Aquest mobiliari, com sempre, potser seria qüestió de treure-ho tot, donar-li una capa, tot un pintat nou i llestos. Doncs molt bé, companys, fins aquí hem arribat el petit vídeo. Com sabeu, podeu trucar al 973 10 22 86. Jo mateix i els meus companys us atendrem. Com ja sabeu, us volem ajudar a trobar el vostre immoble i ajudar-vos a vendre aquells immobles que tingueu en venda. Ens veiem aviat!